Gracias, señor presidente. Bé, la veritat és que este matí estem ficant una agenda de treball parlamentari jo crec que prou intensa. La llei electoral, l'Estatut, la erradicació de la violència masclista i bé, i ara el tema de les policies locals. La realitat social, econòmica i política en el transcurs dels últims 17 anys al nostre territori ha canviat molt. És una evidència assumida per tots i a la qual ha d'adaptar-se la normativa que atén al dret bàsic de seguretat pública i els cossos de policia local sobre els quals té competència la Generalitat. La societat actual, moderna, diversa i cada vegada més plural, en la seva composició i complexa en les seues interrelacions, necessita d'una policia també moderna i millor preparada tècnica, psicològica i humanament, a l'altura dels nous reptes que es plantegen. Una policia que tinga com a objectius bàsics el servei a la ciutadania i, com no, la protecció de les llibertats i els drets de les persones. Volem una policia que estigui impregnada dels valors que la nova societat civil reclama i la qual ha de tenir un enfocament integral i integrador. Uns cossos de seguretat locals propers i que donen cobertura a les noves demandes socials. La seguretat, com a dret, està en el mateix paquet de fonaments democràtics que la llibertat o que la vida. En la Constitució espanyola són les forces de seguretat les investides amb el mandat de protegir el lliure exercici dels drets i llibertats públiques, així com garantir la seguretat del ciutadà. Aquesta funció democràtica l'expressa el text constitucional en l'article 104, de manera que, seguint el raonament constitucional i sense entrar en més disquisicions jurídiques, la ciutadania democràtica és inherent a uns drets fonamentals, en aquest cas la seguretat entre ells. I existeix uns poders públics, en aquest cas expressats a través de les policies, erigits per protegir aquests drets contra les amenaces del seu lliure exercici. Conscients d'aquestes demandes socials que requereixen d'una nova policia local de caràcter civil, integral i al servei dels ciutadans, que presta un servei de seguretat pública amb les màximes garanties, es fa precís actualitzar i modernitzar l'actual marc jurídic de les policies locals valencianes, on es perfeccionen i s'articulen com a norma jurídica aquests principis inspiradors. En el 99, amb l'aprovació pràcticament per unanimitat de la llei 6/99 de coordinació de policies locals de la Comunitat Valenciana, es va atendre bàsicament a l'exigència de l'actualització d'una altra llei, la 2/90, que havia quedat obsoleta en matèria referida tant a la seva classificació, titulació, adequació d'estructures, organització o reconeixement d'una situació com era la segona activitat que fins a aquest moment no estava regulada. Des de l'aprovació d'aquesta llei, la realitat ha estat d'un baix perfil de desenvolupament normatiu de la mateixa, la qual cosa ha suposat en moltes ocasions importants desacords amb els agents socials i professionals, i en ocasions s'ha legislat per al seu canvi o modificació sense el més mínim més llum de consens o acord. Recordem en la legislatura anterior l'intent de fer una nova llei de policia que al final no va quallar. Però la realitat és tossuda i en la mesura que no s'han abordat l'adequació i desenvolupament reglamentari corresponent, aquesta ha acabat exigint una revisió legislativa en profunditat, que és el que proposem avui, i aprofitar els temps per a l'elaboració d'una norma ajustada al moment i amb perspectives de desenvolupament futur que permeta atendre les demandes que se susciten des de l'àmbit tant municipal com des de l'àmbit professional dels policies locals. És necessari que s'aborde una norma que prengui en consideració que el territori de la comunitat ha de ser atès amb paràmetres semblants, doncs el dret a la seguretat pública correspon a tots i totes per igual. Aquesta realitat territorial, diferenciada en zones d'interior i costaneres, zones poc poblades i altres saturades de manera estacional, siga tinguda en compte a l'hora de regular a través de la norma les possibilitats d'actuació dels municipis i la corresponent corresponsabilitat de la Generalitat amb ells. Des de Compromís es pretén donar una cobertura integral de seguretat en tots i cadascun dels municipis valencians, tant si es tracta de grans ciutats com dels pobles més menuts. Tots els ciutadans tenen dret a rebre un servei professional públic i amb totes les garanties. En 2007 es va aprovar l'Estatut bàsic de l'empleat públic i amb aquesta llei una modificació de l'estructura funcionarial que pot i ha de ser presa en consideració per a adequar una nova classificació, definició de noves funcions i de nous serveis, la correspondència d'estructura de comandaments i la seva vinculació amb tant la plantilla com les poblacions. Totes aquestes matèries que fan per si soles raons evidents per dur endavant un canvi legislatiu. Ha de considerar-se amb suma importància la resposta normativa a la necessitat de l'associacionisme municipal, de col·laboració intermunicipal, de plans d'actuació, també siguin d'àmbit comarcal com d'àmbit supracomarcal o infracomarcal. La Generalitat ha d'encapçalar una política d'optimització de recursos humans. Ahir en la comissió tinguem ocasió de parlar molt de lo que era l'eficàcia en els serveis públics i de l'optimització de recursos. Miren, tenim a lo que és el País Valencià
12.000 funcionarios y funcionarios de policía local y empleados públicos que atienden la seguridad en el municipio valencians. Y algú se puede preguntar, ¿son muchos o son pocos? Y eso hemos oído la estadística. A nivel de la Unión Europea, la mitjana es de 1,8 per cada 1.000 habitantes. Así, las ratios temen 2,4. Y la mitjana estatal, no digo más, porque fins i tot la superem. Estem en 3,7. De todos los países de la Unión Europea, de todos los países, de la mitjana que van entre 200 y 300 policías per cada 100.000, resulta que solo hay dos países que superen la ratio del 500, que es España y Rusia. Imaginen vostè la diferencia que hay. Con lo cual, hay que decir que no es que nos sobren, no es que tenemos insuficiencia de mitjans personal, sino que hay que hacer es racionalizarlos. En el marco actual que fija la legislación estatal, es fa necesario establecer un marco legal que reforce la consideración y garantía de la prestación del servei de seguridad desde el ámbito público, la coordinación interadministrativa de todas las administraciones, observant la seguridad a una perspectiva global, donant, y eso es muy importante, donant a las policías locales de la consideración legal de policías de la Generalitat. Y eso, si ho fem y ho duguem endavant en una nueva ley de policía local, pegarem un pas molt cualitatiu en cuanto al tema de l'àmbit d'actuació de les nostres policies. És imprescindible abordar també, com a mitjà molt important, la formació d'una manera seriosa, responsable i una ampla vocació de millorar atenent per això l'exigència de dotar a l'IVASPE, a l'Institut Valencià de Seguretat Pública, de la categoria, l'estructura, organització i recursos necessaris mitjançant una llei específica, d'una volta per totes, mitjançant una llei específica que pueda contemplar al mateix temps dues escoles especialitzades, y eso comentàvem ayer en la comissió de governació, la escola de policia i la escola de bombers. Però ara acabant, dir que des de Compromís apostem per una policia local que siga moderna, de proximitat i que compte amb una regulació jurídica que dignifique i posi en valor la seguretat pública com un dret fonamental de tots els ciutadans. Per això, avui hem proposat aquesta comissió o subcomissió, com ve acordant-se des de la mesa del Parlament, per a d'una manera participada i col·legiada de tots els grups parlamentaris establir els principis inspiradors i bases que han de traçar les línies de treball per a la redacció per part del Govern valencià d'una nova llei de coordinació de policia local. Moltes gràcies. Gràcies, senyor García.